I aquesta és es la comunitat autònoma, i l'estat espanyol forma part d'això també, eh? que probablement menys responsabilitats tenen els càrrecs públics. No n'hi ha responsabilitat. Així un polític pot fer el que li dóna la gana i afonar en la misèria milers de famílies i no li passa res. Mentre això no vaig en la seva responsabilitat, en la seva responsabilitat de veritat per llei, no se mereix cobrar més que un cap de bombers, que sí que se la juga quan firma una cosa. I per tant nosaltres en la nostra esmena el primer que fem és fer que la, que, la, que la proposta de la limitació dels salaris afecti els càrrecs electes i aquells que són de confiança, no els funcionaris de carrera que entre altres coses han d'estar sotmès la seva variació a la llei i en tot cas a la negociació col·lectiva perquè els sindicats són una peça fonamental del nostre sistema democràtic que la seva PNL també ignora i que des de, lloc, des de compromís no anem a ignorar. I a més volem que se faça no per un paràmetre de cúspide com proposen vostès. No volem convertir a aquest senyor en el rei sol. Ja en van tindre un i així ens va anar. Ell no és el rei sol, els paràmetres s'estableixen des de baix, no des de dalt. Per què? Perquè al nostre entendre, des d'un punt de vista d'esquerres, el paràmetre ha de ser el salari mínim interprofessional. I a partir d'ahir el multipliquem. Nosaltres hem multiplicat per 7, pot ser per 6 o per 8. El problema no és la quantia. El problema és que un polític s'estimarà molt el salari mínim interprofessional si el seu salari depèn d'aquest salari. Que aquí és molt bonic posar 600 euros al salari mínim interprofessional i després posar-se un salari estratosfèric. Això és molt fàcil. Però si el salari d'un polític depèn del que està més a baix, se preocuparà precisament per a que aquest paràmetre estigui bé i no estigui com està en aquest moment la tercera part del salari mínim interprofessional, per exemple, que té Luxemburg. Espanya té la tercera part.